Hola, soc Bea, estudiant del grau de turisme del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. 2017 és l'any del turisme sostenible per al desenvolupament i a mi m'agradaria explicar-vos com aquest turisme sostenible pot ajudar el planeta. Cada any, quasi 1.200 milions de persones viatgen a l'estranger. El turisme s'ha convertit en un pilar fonamental de les economies modernes, un passaport per a la prosperitat i una força transformadora que pot millorar la vida de milions de persones. El terme turisme sostenible és aquell que té en compte les repercussions actuals i futures, econòmiques, socials i medioambientals, per a satisfer les necessitats dels visitants, de la indústria, de l'entorn i de les comunitats anfitriones. El turisme sostenible ha de donar un ús òptim als recursos medioambientals, respectar l'autenticitat sociocultural de les comunitats anfitriones i conservar els seus actius i valors, assegurar unes activitats econòmiques viables a llarg termini que reporten uns beneficis socioeconòmics ben distribuïts. El turisme sostenible deu reportar també un alt grau de satisfacció als turistes i representar per a ells una experiència significativa, que els faça més conscients dels problemes de la sostenibilitat. Dins de totes les activitats practicables del turisme sostenible, a mi m'agradaria destacar aquelles activitats que es realitzen a les zones humides d'arreu del món. A les meves pràctiques a l'iniciativa regional MedWet vaig poder comprovar que els aiguamolls poden ser una part molt important de l'experiència turística i, per tant, poden convertir-se també en una part fonamental de l'ampliació de la demanda a les destinacions turístiques. Per naturalesa, les persones se senten atretes per l'aigua. El turisme als aiguamolls ofereix moltes oportunitats que poden incloure beneficis econòmics per a les economies nacionals i locals, suport per als mitjans locals de subsistència i les cultures locals, i el que és més important, suport a la conservació dels aiguamolls. Sabies que el turisme sostenible pot ajudar a que tinguem un planeta millor?